Ens sembla especialment important aquest anunci i per això hem volgut convocar-los avui aquí per informar-los de forma explícita d'una decisió que considerem històrica, una decisió que ha anat precedida de molts anuncis, anuncis segur carregats de bones intencions, però que per les raons que sigui en cada moment no s'han pogut portar a terme, però avui podem anunciar que el Govern de la Generalitat de Catalunya ha decidit tancar la presó model aquest any 2017. La presó model de Barcelona quedarà buida abans d'aquest estiu. I amb aquesta decisió el que fem és posar punt i final a la presó més antiga que avui hi ha a Catalunya. De no prendre la decisió de tancar la presó model de Barcelona ens veuríem amb l'obligació d'invertir almenys 25 milions d'euros en assegurar el manteniment i la seguretat d'un centre que està obsolet de promeses en relació al tancament de la presó Model n'hem sentit moltes. Adolfo Suárez ja parlava de tancar la Model. No és fins 40 anys després que prenem la decisió de posar dia i hora el tancament de la Model i poder retornar un equipament, un espai, als veïns de Barcelona, als veïns de l'Eixample de Barcelona, que tenen la legítima aspiració de recuperar aquest espai per poder-lo dedicar a altres usos i serveis en benefici del conjunt de la gent del barri de l'Eixample i del conjunt de la ciutat de Barcelona.